Hola, bona tarda! Com esteu, escoltacontes? Mireu, avui us portem un altre conte confinat i es diu Les tres princeses fleumes. Doncs vinga, comencem. Vet aquí una vegada, en un regne molt llunyà, que vivia un rei. Es deia el rei Butxaques. Aquest rei tenia 3 filles i les filles eren fleumes, eren delicades, eren dolç. Ai, papa, que ja em toca sortir al conte. Ai, sí, ara et sortiràs. Mira, eren tan delicades, tan delicades, que l'olor de pa els marejava. Quina pudor! Fa molta pudor, sisplau, treu-me aquest pa d'aquí, El sol, la llum del sol les tastava, no es podien suportar. Home, lluerna, no puc. Necessito unes ulleres de sol. Mira, i el soroll de la respiració no el podien suportar, no deixava ben sordes, ben No sordes. respiris tan fort que em fa mal a les orelles. El rei estava desesperat. Les meves orelles. Oye, filla meva, vés a descansar una miqueta. Mireu, és que el rei estava desesperat. I ja no sabia què fer amb aquestes filles tan fleumes. Havia de fer alguna cosa, perquè és que si no es quedarien tota la vida al castell i les hauria de cuidar sempre. Així que va tenir una idea. Ja veureu. Filla meva, vine cap aquí. Cristal·lina, vine. Va cridar la seva primera filla, la Cristal·lina. Què vols, papa? Mira, Cristal·lina, filla meva, he tingut una idea. Tranquil·la. Sí, no passa res. Tranquil·la, filla meva. Mira, he tingut una idea. Mira, resulta que et buscaré un príncep, una princesa, un xicot, una xicota que es vulgui casar amb tu, perquè així marxareu del castell i ja no caldrà que visqueu més amb mi. Què et sembla, aquesta idea? Val. T'agrada? Mira, ho farem d'aquesta manera. Tu i jo sortirem demà a la tarda a donar un passeig pel nostre jardí i tots els candidats i candidates estaran allà al jardí. I tu escolliràs el que més t'agradi. Sortir al jardí no m'agrada perquè me puc fer mal. No, filla meva, això no passarà. Tu tranquil·la. Sí? Una vegada me vaig trencar la ungla petita ai, del ai, peu ai, esquerre i encara me'n recordo. El rei no les tenia totes, però ho van fer així. Així que el dia següent, una cua llarga de candidats i candidates estava al jardí del castell. La princesa i el seu pare, el rei, van anar donant un passeig per aquell jardí. Hola, si me pones ojitos me derrito. Hola. Anaven passejant, Ai, són monos, De sobte, una ventada. Això va arrossegar una petita fulla que amb tant mala sort hi va caure a sobre al cap de la princesa Cristal·lina. La princesa estava mig marejada, així que va cridar al metge reial. El metge, un metge. Ui. A veure, mare meva. A veure, senyoreta Cristal·lina, miri cap a dalt. Miri cap a baix. Això és cap a dalt, cap a baix, miri cap a baix. Mare meva, això és gravíssim. Vostè té una fractura fracturada i aquí té la meva factura. La nena estava malalta. El rei ja no sabia què fer, així que va decidir enviar-la cap a la seva cambra, que descansés una miqueta. Me fa mal aquí. Descansa, I aquell filla senyor meva. m'ha dit que et passi aquesta factura. Ja la pagaré. Així que la princesa Cristal·lina se'n va anar cap a la seva habitació a descansar. El rei no es va donar per vençut, així va acabar a cridar la seva segona filla, la Fragilina. Fragilina, filla meva, vine! Fragilina, com estàs, filla meva? Mira, M'estava mirant al mirall, que veig que m'ha sortit un punt Ai, negre pobreta, aquí a la gana. ai, no pateixis, Fragilina. Mira, Fragilina, filla meva, ja està. Mira, resulta que t'has de casar. T'has de casar perquè has de marxar de palau. No pots quedar-te aquí sempre. Val. Llavors farem una desfilada de nois i noies i tu triaràs el que Ai, més t'agradi. no vull que li passi com a la meva germana al meu caparró. No, tranquil·la, Fragilina, perquè aquesta vegada serà diferent. Tu t'asseuràs en una cadira plena de coixins i així no et faràs cap tipus de mal, què t'assembla? D'acord. I així ho van fer. La Fragilina va agafar aquella cadira que tenia molts coixins. Puc seure aquí? Sí, ja pots seure, I segur filla que no meva. me faré mal? No et farà gens de mal. D'acord. Va seure a la cadira tranquil·lament. M'he fet mal amb aquest coixí! Estava molt dur, no era prou flanyo. Ui, la cama, però què t'ha passat? Mare meva,
així que van cridar al metge reial urgentment. Senyor metge, senyor metge! Sí, què passa? Mare meva, aquesta nena! Mare meva, Fragilina, vostè té una fracturada, això és gravíssim, no havia vist mai una cama com aquesta, però si està torta, mira cap a un cantó en comptes cap a l'altre. Ui, això és gravíssim, fracturada, i aquí té la meva factura, tingui. No, jo factures no em pago, això el meu papa. Para. Així que la pobra Fragilina també es va fer mal i una fractura a la cara. El rei estava desesperat, ja no sabia què fer, però com és possible que dues de les meves filles s'hagin fet mal i s'hagin fracturat? Així que va cridar la tercera de les filles, la Porcellina. Porcellina, filla meva, vine. Hola, papa. Ai, la Porcellina era fina, li agradava molt l'hora del te i gaudir-lo amb les seves amigues. Escolta'm, Porcellina, filla meva. Papa. Mira, he estat pensant una idea i vull... Ui, no, crec que no m'agrada aquesta idea. Sí, perquè t'agradarà les meves molt. germanes han acabat molt malament. No, filla meva, no. Molt trista per elles, jo no puc pensar res. No, filla meva, tranquil·litza't. Mira, ho farem molt diferent. Aquesta vegada no seuràs ni en una cadira, no sortiràs a donar un passeig pel jardí, sinó que aquesta vegada crearem una vitrina de cristall i tu estaràs allà dins i tots els candidats i les candidates passaran per davant teu i aquell que t'agradi més serà el que es casarà amb tu. Què te sembla? Jo no m'he de moure. Tu no t'has de moure. Val, d'acord, aquí em quedo. Així que van construir una vitrina de cristall i la cristallina va entrar dintre, es va quedar aquí tancada. I els prínceps i princeses, xicots i xicotes, van començar a passar per davant de la porcellina. Van començar a passar, però de sobte se sentia un soroll. Ai, papa, que crec que dintre d'aquí hi ha un mosquit. I de sobte, nyic! Però què ha passat? M'està picant! El rei va obrir de seguida la vitrina, i quan va veure la seva filla, aquella cara estava vermella, estava inflada! Així que va cridar de seguida al metge reial. Va arribar el metge reial. Hola, però què és això? Què és aquesta cosa? No ho havia vist mai jo. Mare meva, té la cara inflada, això és gravíssim. Li va dir, miri, aquesta nena no té una fractura, però té una al·lèrgia com un cavall. I aquí tens la meva factura. Li va donar la factura i va marxar de seguida al metge. El rei no s'ho podia creure, però com podia ser? Les seves 3 filles, dues amb una fractura, l'altra que li havia picat un mosquit i li havia agafat una reacció al·lèrgica, però quina mala sort! I per allà, entremig del palau, entremig dels jardins, va aparèixer un home estrany. Ovelles, veniu per aquí. Vaques, he vist les meves vaques, estava buscant per aquí les meves vaques i no les trobo. Sí, les vaques estan per aquí, però escolti'm, vostè què fa aquí? Que ve a veure les meves filles? Són les filles? Sí. Què els hi passa a les seves filles? S'han fracturat l'esquena, Sí, les he tocat així, ja s'ha arreglat totes arreglades ja. Ja les he vist, sí. Miraculosament aquell vell pastor, amb un toc de màgia, va salvar les seves filles, els hi va anul·lar totes aquelles fractures que tenien i aquelles picades de mosquit. He perdut les meves cabres. Escolta'm, tranquil, vostè no es pateixi per les cabres, perquè sap què li dic? Que vostè serà el metge reial, li donaré una cambra, li donaré un salari, ja no haurà de cuidar cabres mai més. Què li sembla? T'has fet? Jo en un palau sense cor de res, jo no m'hi sabria pas estar. Escolti, per què no fem una altra cosa? He pensat una altra cosa. Escolti, maco. Què vol fer? I que no sabeu què és el que li va proposar el pastor. El pastor li va explicar que tenia 3 fills que també eren pastors i sabien molt de solucionar fractures, de solucionar picades de mosquit, i així va ser com li va proposar que els seus 3 fills pastors es casessin amb les seves princeses. I la veritat, doncs, que el rei estava molt content i va accedir en aquest tracte. I és així com el rei Butxaques va aconseguir que les seves 3 filles es casessin amb els pastors i d'aquesta manera van marxar ben lluny del castell i ja no es va haver de preocupar mai més de lo flaixi i lo fleumes que eren. I vet aquí un gat i vet aquí un gos que el conte de les 3 princeses fleumes... Escolti,
Sí. Que has vist les meves cabres o no? És que les estic buscant però no les trobo per enlloc. Estan per allà, Per allà? Segur? Sí, Gràcies, maco, gràcies. Ai, perdoneu, aquest pastor era una mica... Era pastor, ja ho sabeu. Doncs vet aquí un gat i vet aquí un gos que el conte de les princeses Fleumes ja s'ha fos. Adéu! Cabres! Cabres! Cabres!